Bon dia. El Tribunal Superior de Justícia manté la suspensió cautelar de l'ordre d'aplicació del TIL durant aquest curs escolar. El Tribunal ha dictat 4 interlocutòries. Les 4 arriben a la mateixa conclusió, rebutgen la paralització de la mesura cautelar que havia demanat el govern, però en l'argumentació algunes d'aquestes interlocutòries fan una passa més i expliquen clarament a quins centres educatius afecta aquesta mesura cautelar. Serien un total de 66 centres educatius. El Tribunal assegura que en aquests moments el decret del trilingüisme és vàlid perquè la sentència de nul·litat encara no és ferma i que la suspensió cautelar només afecta aquelles accions dictades a partir de dia 24 de setembre, que és quan el Tribunal va dictar la suspensió cautelar de l'ordre d'aplicació del TIL en aquest curs escolar. Mentrestant, la Conselleria d'Educació, Núria Riera, ha ordenat a l'arxiu dels expedients disciplinaris oberts contra 3 directors d'Institut de Maó. A més, Riera ha reorganitzat l'organigrama de la Conselleria. El director general d'Universitats i Recerca, fins ara, Miquel Deà, assumirà la Direcció General d'Educació i Personal. Tot d'una veurem com queda exactament tot això abans de repassar amb altres notícies del dia. El cap de la Policia Nacional, Antonio Jarabo, es compromet a fer feina per combatre la corrupció durant la celebració de la festivitat dels Àngels Custodis. Però davant la plana major del món judicial, Jarabo va criticar també en contundència els pactes que permeten rebaixar les condemnes. L'Ajuntament de Palma dona per finalitzada la reordenació de la façana marítima. Avui s'ha obert al públic una nova zona verda situada només uns metres de l'antic edifici de Gesa. Mentrestant, continuen les obres al Palau de Congressos. Cort espera que estigui llest l'estiu que ve. Virginia Marí no té encara decidit si es presentarà com a candidat a les municipals de l'any que ve. La tercera batllessa de la legislatura a Eivissa es marca com a gran prioritat pels 7 mesos pròxims, millorar la neteja de la ciutat i reobrir l'estació d'autobusos del CETI. Dimiteixen 2 líders sindicals d'UGT i Comissions Obreres i un membre de l'executiva del Partit Socialista de Madrid per mort de l'escàndol de les targetes sense declarar Caja Madrid i Bankia. L'Agència Tributària investigarà l'ús de les anomenades targetes de representació a les empreses de l'IBEX 35. I net d'esports, bon dia. Rafael Nadal disputa en aquests moments els quarts de final de sobert de la Xina. S'enfronta l'eslovac Martin Klizan. Informarem d'aquest resultat en el temps d'esports. En referència al Mallorca, l'equip de Valeri Carpin se la juga diumenge en el camp del Saragossa, on necessita sumar la primera victòria de la temporada. Una nova treballada podria comprometre el futur de Valeri Carpin i la banqueta del Mallorca. El tècnic rus reconeix que no el sorprendria una destitució i demana que se tanqui d'una vegada per totes el procés de venda del club. Mentre a la Lliga Europa, set mallorquinista, Gerard Moreno, és un dels protagonistes de la jornada. Dos gols seus varen contribuir a la victòria del Villarreal contra l'Apodon. També tindrem la darrera hora del Palma Futsal, que avui vespre visita el totpoderós Barça.